La batalla de l'Ebre fou la més mortífera de la Guerra Civil, 115 dies d'enfrontaments que van fer que el riu sagnés, una guerra moderna que, més enllà de l'Ebre, va castigar tot Catalunya en forma de bombardejos. Ara en fa 80 anys, ho recordem amb tremolors. Mussolini i Hitler, en diferències entre els dos, decideixen ajudar el bàndol franquista. És a dir, Alemanya s'estava remilitaritzant, però allà on provaran els Stukes, allà on provaran els Messerschmitts, serà aquí. I guanyar la guerra a Espanya vol dir controlar l'estratègica península ibèrica, que és la clau de la Mediterrània i del sud d'Europa. Els italians van arribar de descans aquí. Van estar quasi 3 mesos. Los italianos se marcharán. Y por recuerdo, un bebé te dejarán. Franco, ni va tindre sort dels moros, perquè tu saps els moros que van passar per dalt en aquell camí de carro. Només eren moros. No sabia si havia de posar la mà llarga o... i cridant, com si cantessin uns crits. I mos feien temor. L'estiu de 1938 ja no hi havia milicianes al front, però això no vol dir que les dones no juguessin un paper important a la Batalla de l'Ebre, ja fos com a infermeres o com a sosteniment de les famílies i de l'economia a la rereguarda, que també era escenari de guerra. Se'n parla poc del paper de les dones a la Batalla de l'Ebre i en general als conflictes bèl·lics, quan la violència sexual es converteix en una arma de guerra quotidiana. Avui, a Tremolors, les dones també hi eren. L'1 d'octubre s'inicia la 6a ofensiva franquista. L'objectiu torna a ser la conquesta de la Cruïlla de Camposines, però ara amb l'avantatge de dominar posicions estratègiques ben a prop de l'enclavament. Els franquistes aconsegueixen paulatinament la conquesta de diverses cotes elevades, sempre a costa d'un important número de baixes. La defensa republicana segueix sent ferotge, cosa que força relleu de diverses divisions franquistes. Una tropa renovada que en poques hores aconsegueix reduir considerablement la distància que els separa de la venta de Camposines. El 7 d'octubre, la 82a divisió franquista està a només 500 metres de l'objectiu. La Guerra Civil no només va ser una guerra de soldats contra soldats, va ser una guerra també, i en bona part, de manera molt destacada, una guerra de rereguardes. I a les rereguardes el paper de la dona va ser molt important, de la dona mobilitzada. La dona als anys 30 havia anat adquirint, sobretot a partir de l'adveniment de la República, tota una sèrie de rols que fins al moment no tenia. A la Segona República les coses canvien
canvien per a les dones de progrés, per a les dones que volen un canvi, que volen aprofundir en un canvi social, siguin aquestes republicanes, catalanistes, anarquistes, de totes les filiacions ideològiques, com també canvien per a aquelles dones que s'arrengleren des d'una lògica conservadora catòlica, que faran una gran mobilització, elles, en contra de les polítiques laïcistes que la República i la Generalitat impulsen. L'any 31, les dones encara, l'únic nexe d'unió de l'espai domèstic amb l'espai públic és el balcó. Al balcó poden sortir i veure què està passant al carrer, però està mal vist que vagin soles pel carrer i menys que s'afegeixin en una manifestació. Això l'any 31. L'any 33 ja poden votar. Gran canvi aquí. Havia sortit de casa. No en massa, ni molt menys, però havia començat a sortir de casa, havia començat a aprendre a llegir i a escriure, a estar més instruïda, havia començat a anar a treballar a fàbriques, hi havia inclús polítiques, hi havia dones que s'havien posat en sindicats, en partits polítics, no? És a dir, això havia començat amb la, sobretot amb la Segona República. El que tindríem, potser podríem definir el moment de canvi, que és molt important, en una mobilització de les dones a l'espai públic com no s'havia vist mai fins aleshores. La dona, al principi de la guerra, n'hi ha que se'n van al front i lluiten amb armes. Però aviat són retirades del front perquè es considera més negatiu que no pas positiu que hi hagi una dona al front. I comencen a haver-hi moltes problemàtiques que van des del fet de no considerar la dona suficientment forta per estar al front fins al fet de que es converteixen en un element distorsionador entre tants homes, fins al fet que és la dona mateixa que diu jo havia vingut a lluitar i m'estan fent cuinar. Tenen la ingenuïtat de pensar que en aquella conjuntura que saben que és revolucionària hi haurà unes condicions d'igualtat, de paritat de gènere. I per tant, què fan? Doncs s'enrolen en les milícies, en el voluntariat, en les milícies antifeixistes. La dona que va cap al front hi ha de tot, com a tot arreu, i com en els homes. N'hi ha que van per aventura, òbviament, i n'hi ha que van perquè hi ha una creença ideològica darrere. I hi ha dones que la seva militància política o sindical que havien començat a la Segona República les porta a anar a lluitar al front. Però arribarà un moment que la dinàmica i les tensions, aquelles velles tensions de fer la guerra, fer la revolució, guanyar la guerra, derivaran en una lògica que és profundament misògina, en el sentit de fer una campanya que provoqui que les dones milicianes tornin a la rereguarda. Tot el tema de les milicianes al front armades lluitant a primera línia. I jo penso que això és més aviat té molt de mite, més que no pas de realitat. Van haver alguns casos, certament, però jo diria que més aviat són les excepcions. Quan arriba la batalla de l'Ebre no hi ha dones al front. És a dir, tots són homes. Per tant, no trobarem cap miliciana a la batalla de l'Ebre. Normalment la dona el que sí que tindrà serà un paper importantíssim a la rereguarda, tant pel que fa a l'atenció als refugiats, als serveis sanitaris, ocupant els llocs de treball que havien deixat lliures els homes i, sobretot, per tirar endavant la família amb unes condicions brutalment negatives quan l'home no hi és. Quan esclata la guerra, els llocs que van quedant d'homes que se'n van al front, de fàbriques, sobretot, doncs l'ocupa la dona. El camp, a l'hora de la collita, eren les dones les que feien la collita, perquè ajudada pels homes grans, que s'havien quedat al poble, perquè els homes en edat de treballar estaven al front. Tot i que al davant de la construcció de refugis hi anaven especialistes, minadors, gent que sabia fer mines d'aigua, les que van treure tones de terra amb senalles, perquè evidentment els refugis es van construir completament a mà, sobretot van ser les dones i moltes vegades ajudant també la canalla. La població rural, no? Vol dir que els homes no hi són, molts homes no hi són, i que hi ha les dones que fan totes aquestes funcions, fan les funcions d'intentar portar la gent fora dels pobles per evitar l'enfrontament directe,
portar-los als masos, portar-los amb torres, portar-los en coves, és a dir, on fos possible protegir-se, diguem, d'aquesta fluctuació que s'està produint, aquests combats que es produeix. La dona, en aquest sentit del territori, devia patir moltíssim i devia patir sobretot al tornar, perquè es troba sola en molts casos, es troba sense el marit o el pare o el germà o tots tres, perquè o han mort o estan presoners o han hagut de fugir. Sí que hi havia una participació importantíssima de les dones a nivell de sanitari. En aquest cas, les infermeres són fonamentals. És a dir, igual que va haver-hi brigadistes internacionals que van venir a lluitar al front, va haver-hi moltes dones que van venir, sobretot moltes d'Anglaterra, a fer d'infermeres a la Guerra Civil. I moltes són noies joves que no tenen cap experiència, que bueno, se tenen que trobar davant d'una situació que potser no s'havien trobat mai i que, per a la qual no estaven preparades i generalment reaccionen molt bé. Ajuden sanitàriament tots els ferits que van arribant del front. Molts soldats ferits expliquen que la millor experiència que van tenir quan van ser ferits i van passar per un hospital i diversos hospitals fins que s'hi van donar l'alta i tal, la millor experiència va ser el tracte amb les infermeres. Havia de ser un cop molt bèstia per totes aquestes dones que no participaven directament en la batalla però que eren una víctima directa, molt poc reconeguda per altra banda. Perquè el paper de la dona durant la Guerra Civil i durant tots els conflictes acostuma a ser molt poc reconegut. I durant la Guerra Civil ho va ser molt poc reconegut. No eren homes els que es van quedar a casa, van ser dones. Per tant, van viure la batalla d'una altra manera, però la van viure. Les dones del bàndol nacional també són dones, de vegades, convençudes de la ideologia o de les ideologies que hi ha en aquell bàndol, que creuen que la seva funció és participar, col·laborar, fer el possible, i ho fan. Algunes de les dones que parlàvem abans, que s'havien mobilitzat en contra de la legislació laïcista de la Segona República, tindran en aquest moment un paper molt important. I tindran un paper molt important perquè gestionaran l'auxilio social que es crearà a cada poble, que és un element d'humiliació dels vençuts brutal. Dona mobilitzada com a infermera, dona mobilitzada com a padrina de guerra, dona mobilitzada com formant part d'una estructura falangista que es diu auxilio social, que té cura d'orfes, en bona part d'orfes de nens assassinats pels propis nacionals, orfes, vells, que alimenta una part de la població, que quan s'entra a una població es reparteix pa i llaunes de sardines per part d'aquestes dones, d'auxilio social falangista, va ser un paper important i, a més, va ser un paper conscient. L'activitat d'aquestes dones franquistes, a vegades colpides per la violència a l'arreguarda, perquè van assassinar el seu pare, el seu fill, el que fos, són molt actives en el procés després de denúncia i delació a la postguerra. En totes les guerres hi ha un invariable, un implícit, que és que són les dones, el cos de les dones, són armes de conquesta. La dona a la batalla de l'Ebre i en l'Ebre mateix pateix violacions. És a dir, al front de guerra, la dona és un trofeu de guerra. Una noia de 14 anys de la Galera, quan van entrar els moros, se va desaparèixer i encara la van trobar feta a trossos dins d'un romengueral. S'afirma el control d'aquell poble que es vol exterminar o oprimir, el que sigui, de manera metafòrica també, metafòrica i real, amb la violació de les dones. Hi ha casos demostrats de violència sexual i violacions, o sigui, el que passa és que això sempre només tenim els casos on hi ha una actuació amb el qual hi hagi un document que ho demostri. I el pou de la meva padrina, també en moro, va cometre una dona que estava povant. Però que en cavall ja no el van veure més, aquell moro.
No sabem si l'exèrcit se'l van dur del poble o què, però no el van veure més. Recordo un cas, diria, que imagina't com devia ser que les pròpies autoritats franquistes van acabar afusellant els dos perpetradors que eren de les tropes musulmanes. Les violacions i assassinats més tristament famosos són els de la Vilella Baixa, que es van produir el 10 de gener, quan les forces franquistes que ocupaven les muntanyes de la Figuera i la zona dels Montals trenquen el front i penetren cap dins a la Vilella en combat. Hi va haver casos de violacions i hi va haver l'assassinat de civils. Al Rambla de Batea hi va haver execucions a conseqüència d'unes violacions que es van produir. És el cas que trobem també a Maials, és un poble de les Garrigues. És el cas que trobem en altres ofensives de Catalunya, per exemple, ho trobem a Casserres, a la part del Bages. Les dones que es van quedar en el territori havien de patir moltíssim per la seva casa seva, per la seva família i per elles mateixes. Els soldats pujaven i anaven borratxos, sempre borratxos dins de la taverna, i borratxos pels carrers anaven, i les portes que estaven obertes entraven, ho habitaven ells, i ojo, d'entrar, perquè té molt feia. La guerra sempre havia estat lluny de la població civil, però en canvi ja devia ser molt conscient del que podia significar que arribés un soldat després de la tensió, del combat i de no sé què, i el que podia provocar. Però el que feia més temor era els morts, perquè abusaven de les dones. Molts abusaven de les dones. I et feia temor, en aquells pantalons que portaven aquelles bosses de tras i tot allò. Feia temor. Però d'un xicot, diu, quants anys té mi? Jo dic, 13 en devia tindre llavors, 12 o 13. Dic, tants, però estava molt desarrollada. I no estava ni la porta nostra, no entra la porta ni del carrer. Diu, pues vaig a ser cap a casa perquè els moros són uns brutos, va dir, un xicot em va avisar. Vaig a cap a casa i tanquen la porta i posen un paper a la porta. Esta casa està habitada per Sudueño, arriba a Espanya i viva Franco. Però cada vegada més hi ha testimonis que s'atreveixen a parlar, o la segona generació o la tercera generació, que expliquen petites històries que totes elles fan un trencaclosques en el que s'aprecia de manera claríssima, i això no ha emergit encara, no ho tenim escrit i no ho tenim prou documentat, que hi va haver una violència de gènere brutal per part de les tropes que anaven a l'exèrcit d'ocupació a Catalunya. Fossin moros o fossin carlins de Navarra o fossin d'on fossin. Els casos que estan documentats de violacions o d'assassinats només estan enregistrats en mans de tropes dels tàbors de regulars. És un tema poc treballat. És un tema poc treballat d'atrocitats comeses per part de tropes republicanes a l'hora de conquerir zones en mans dels nacionals. Normalment la mare no ens deixava sortir de casa quan veien moros, això sí que ho tenien. Tenien molta por als moros, o perquè es veu que tenien fama que mataven, que robaven, que violaven. Jo no sabia que volia dir res de tot això encara, perquè era molt petit encara. I per això devien tindre por als moros. Exactament, tenien por i prou. I una nit que mon pare estava de guàrdia a les vies dels trens, i ma germana havia d'anar, que estava de servici, i ma mare tenia temor, perquè llavors te sortien i ja hi volien abusar de les persones. I ma mare diu, jo no, i no ens va moure de casa. Existia la por col·lectiva en referència de que venien certs disposats a barbaritats extremes, sí, sí. I jo anava tot sol a les 3 del matí als horts en bicicleta i sempre portava uns estisores a la butxaca. Una per les serps i els regandaixos, que enyaven molts. I l'altra perquè pensava jo que en un home també em defensaria. Això no només va marcar les dones que van patir la violació, això ha marcat les seves filles i segons i com les seves netes. I aleshores, si d'aquestes coses no se'n parla, continuen sent unes històries privades que sembla de les quals aquestes persones que les van patir sembla que s'hagin de culpabilitzar. De les criatures que van, diguem-ne, romandre aquí no en sabem gaire res. Tenim una imatge que jo crec que ha conreat el cinema una mica, de la màxima llibertat. Són
Rousseau en estat pur, no? Ja en la guerra vaig viure molt, però era un crió. No, no té pena com, de, com la mama. La mama patia i jo disfrutava, ho hem de dir així. Uns estius en el que no hi havia escola, que la, el principi d'autoritat estava molt relaxat i que van passar un, bueno, que jugaven després a la guerra, perquè les criatures fan un joc d'imitació amb el que veuen els grans. Que els xiquets, després, ves que ara tots tenen tants jocs que no saben què fer-los, molts feien nosaltres els juguets. I anàvem allí a buscar pots, este és més gros la màquina, i este té un cordeller lligat i un altre els vagons del tren. Que menys mal que encara teníem unes xiques que eren empleades de l'Ajuntament de Tortosa. I elles m'ho ensenyaven una mica de lletra, perquè era el temps que nosaltres teníem que anar al col·legi, però com no hi havia, doncs elles m'ho feien col·legi. Però nosaltres havíem de donar verdura de l'hort. Jo em vaig fer mal al anar a mirar com mataven una vaca. Els moros, si no els maten ells els afarams, no els mengen, no poden menjar. I perquè em poguessin menjar, mira, era aquí baix, els van tirar, els mataven amb un tiro. Va travessar el cap de la vaca, va travessar la, això de la brindar de la porta, va sortir cap al carrer la bala i em va tocar aquí. I em va quedar dins. Com a canalla, el dels bombardeig, els canons antiaeris era com uns focs d'artifici, m'entens? Ho vivien com una certa ingenuïtat, no? Per tant, aquí podríem dir que no hi havia por, hi havia inconsciència, però clar, estem parlant de canalla, no? Els xiquets no tenien cas de tot això. Passen els avions, rum, tot xor la boca i enterro. Jo tinc la impressió que van tenir una certa infància robada. Hi ha coses que queden molt gravades, que no marxen, per molt petit que sigues. Hi va haver una nit o dos que ens van fer dormir amb les escopetes davall del matalàs, ai, del coixí. I ens van dir, si ve cap soldat, que cridi un o altre, nosaltres feu l'adormit. I la postguerra va ser molt cruenta des del punt de vista de famílies desvertebrades, carències de molt tipus. Molt dolent és perdre un pare, però perdre la mare és el final. Passes calamitats de totes maneres. Brut, pols, totes les misèries. Amic Robert, ens has portat a la memòria aquelles estones de felicitat que passàvem junts i que llavors no hi donàvem importància. Quina tristesa fa pensar en tot allò i que lluny que és. Són ben bonics els records, però quina pena trobar-te després en aquesta realitat tan crua, tan amarga. Jo crec que després de la guerra ens seran tan agradoses fins les més petites obligacions. Les viurem tan intensament que donarem per ben empleats tots els sofriments d'ara. I la setmana vinent posarem la lupa en un lloc molt concret del mapa, a la localitat de Corbera d'Ebre, a la Terra Alta, que s'ha convertit en un símbol de la destrucció de la Batalla de l'Ebre, fins al punt que el poble segueix enrunat i abandonat. Com van ser els bombardejos a Corbera d'Ebre i com s'explica tanta devastació? La setmana vinent a Tremolors. Per part de la gent de Corbera, dels corberans i les corberanes, no només és el poble vell, és seu a casa. A vegades tens la sort de passejar pel poble i trobar-te un vell del poble que t'explica que això era meu a casa. Aquí vaig néixer jo. Hi ha aquest vincle emocional que fa que la gent se'l sento seu. Que tornis a casa teva i que no tinguis casa ha de ser molt dur. La gent de Corbera ho pot explicar, però la gent que no és de Corbera d'Ebre no sap què va passar entre que no tenien casa i van construir unes noves cases. Què va passar aquí en aquest transcurs?
del 39. Fins al 60 vam viure de la metralla. I sortia 20 tonelades de ferro cada setmana. Les bombes ja van passar avions per damunt del poble, que em van deixar alguna, allò no es veia de bé.